Què és el projecte Escola Sentinella? Escola Sentinella és un projecte de recerca del Departament de Salut i del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya que té l'objectiu d'avaluar i monitorar la pandèmia de la Covid-19 en l'àmbit educatiu, per tal de dissenyar polítiques públiques que promoguin entorns escolars més saludables. Durant el segon curs del projecte han format part de la xarxa d'Escola Sentinella 23 escoles i hi han participat 5.687 persones, des de l'alumnat de totes les etapes educatives, infantil, primària, ESO, batxillerat i cicles formatius, fins a personal no docent dels centres, passant pel professorat. Les activitats principals del segon curs del projecte han sigut una enquesta sobre actituds, coneixements, conductes i impacte de la pandèmia, la recollida de mostres biològiques, un estudi qualitatiu sobre l'impacte de la pandèmia a la salut mental de l'alumnat, un estudi pilot sobre absències i ventilació, l'avaluació ambiental dels centres i una recerca participativa per dissenyar una intervenció integral per la promoció de la salut mental. Quins han sigut els resultats de l'avaluació mediambiental? L'avaluació mediambiental s'ha portat a terme en 8 aules de cada centre, on s'han analitzat els nivells de diòxid de carboni a principi i a final de curs. També s'ha mesurat els nivells de diòxid de nitrogen i s'ha vist com els nivells més elevats es troben tant a l'interior com a l'exterior de les escoles de les grans ciutats en comparació amb les ciutats amb menys habitants o amb pobles. El diòxid de nitrogen és un bon indicador de la contaminació provinent del trànsit, el qual afavoreix l'aparició de problemes respiratoris i dificulta el desenvolupament cognitiu, entre altres impactes en la salut. S'ha estudiat també la densitat d'alumnes per aula, tenint en compte que la densitat recomanada és de 0,55 alumnes per metre quadrat. Des de l'equip d'Escola Sentinella volem donar les gràcies a totes les persones participants, perquè, sense vosaltres, aquest projecte no hauria estat possible. Trobaràs tota la informació del projecte al web www.escolasentinella.cat.